Sopar de dones solidàries. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. El Sopar de Dones Solidàries és una iniciativa que va néixer el 2007 per recaptar fons pel programa Mucho por Vivir de l'ASC Catalunya contra el Càncer. Aquest any el dediquem a la Vanessa Esbert, la dona del meu germà, que ella sempre va venir al nostre sopar, sempre va col·laborar, va fer moltes aportacions a l'associació i què millor que retre-li un homenatge. És un esdeveniment organitzat conjuntament amb la Junta Local de Lloret de Mar de l'ASC Catalunya contra el Càncer. Encantada d'estar un any més a la 14a edició ja, això es diu molt ràpid, però 14 anys és molt, darrere hi ha molt esforç, hi ha molts voluntaris, hi ha molta vida, de dones solidàries de Lloret. És increïble el que passa aquí dins cada any en pro de la investigació, en pro d'empoderar la dona, de no negar el que hi ha, en fi, de treballar per aquesta malaltia i les dones que malauradament la pateixen. Home, serveix per conscienciar, que tots ho estem, perquè evidentment fa molts anys que ja es lluita amb la investigació, però serveix per conscienciar també per recaptar, perquè es pugui continuar fent la investigació que es necessita i continuar endavant. La principal finalitat del sopar és donar suport a les dones diagnosticades de càncer de mama amb l'objectiu de millorar la seva qualitat de vida a través de l'atenció psicològica, activitats d'oci i voluntariat testimonial. Aquesta és una malaltia que ens toca molt de prop a tothom, per tant, exercir la solidaritat, col·laborant-hi de moltes maneres, no només venir en aquest sopar, sinó que hi ha moltes altres maneres. Crec que és un bé per la nostra societat, perquè ens pot passar a casa nostra i tots coneixem casos. L'acte, que va ser tot un èxit, va reunir un any més unes 250 dones que mostren suport i ajuda a les persones diagnosticades amb la malaltia i que lluiten per combatre-la. Hace más de 10 años nos propusimos estar a tu lado. Desde entonces no hemos dejado de trabajar en ello. Más de 30 kilómetros de fibra óptica propia por todo Lloret de Mar, velocidad real y fibra simétrica en todas las conexiones. Más de 50 hoteles y 150 pequeñas empresas. Conectividad en cada punto de Lloret de Mar. Compartimos el camino para seguir creciendo juntos. Yo soy Fitel.